teatre, la música i la dansa van acompanyar la història d'uns refugiats que van deixar el seu país fugint de la guerra i que intentaven entrar a Europa. Això és Refusats, un espectacle solidari organitzat per Baix Montseny Acull, que el que pretenia era fer reflexionar els assistents sobre les diferències entre la seva vida i la dels refugiats i conscienciar-los de la difícil situació que viuen milers de persones cada dia. Evidentment és una iniciativa molt bona, ha costat l'esforç a moltíssimes persones, moltes hores. També bona notícia que tots els ajuntaments del Baix Montseny han pogut col·laborar amb el que han pogut, però també és una bona notícia. I conscienciació, home, evidentment, tota pedreta fa la seva funció. Una de les coses és realment el fet de que hi està participant molta gent, que s'hi ha posat molta voluntat i totes aquestes ganes que des de Baix Montseny Acull s'estan posant, no? I bueno, era una iniciativa que jo ja coneixia i que com a Cardedeu Acull també n'hem fet ressò a les nostres xarxes socials. El cinisme i la ironia no van faltar en aquest espectacle, que va mostrar les dues cares de la moneda, la dels refugiats i la de les societats que els tanquen les fronteres. Molts cops he hagut de dormir entremig de molts homes i sempre tenia por que em toquessin. I no em podia queixar perquè la policia tampoc és de fiar. L'exhibició combinava diferents vivències dels refugiats amb peces de dansa, música, teatre i entrevistes a periodistes, refugiats, voluntaris i entitats d'ajuda. Tots els artistes que van participar en aquest esdeveniment ho van fer de manera solidària i els diners recaptats de la taquilla aniran destinats a entitats d'ajuda als refugiats, com Stop Mare Mortum i Open Arms.